avui es fa la presentació a Barcelona dels coeficients reductors de l'amiant, que és que els treballadors exposats a l'amiant i que han estat exposats durant molt temps es puguin jubilar abans. Això per què es fa? Perquè aquests treballadors tenen una sèrie de patologies, tenen una esperança de vida molt més petita i demanem que tinguin la mateixa jubilació privilegiada, o sigui, poder-se jubilar abans amb el 100%, igual que ho fan els de les mines. Llavors s'ha presentat aquesta sol·licitud a Madrid i aquí també la estem presentant i forma part d'una conscienciació sobre la problemàtica de l'amiant. Es calcula que 40.000 treballadors han mort a l'estat espanyol per tema de l'amiant en els últims 20 anys. És pràcticament desconegut, però l'estat espanyol va ser el principal productor d'Europa de l'amiant. És un producte molt perillós i hi ha centenars i milers de treballadors afectats que fins i tot ara no ho saben, però que estem lluitant perquè es reconegui aquesta situació i es reconegui aquesta realitat social. Hay muchos compañeros que están falleciendo y bueno, precisamente hoy tenía que venir uno de ellos y no ha podido venir porque ha empeorado drásticamente. Nos da mucho miedo y más pensar que cada año que tenemos que ir a las revisiones médicas estamos pendientes de si nos va a salir a nosotros o no nos va a salir a nosotros. Claro, hay que tener en cuenta que tiene un periodo de latencia de 10 hasta 50 años después de haber estado expuesto al mineral. Fins i tot ens estem trobant que, com que hi ha un pacte de Toledo, que és a tots els grups polítics i els sindicats majoritaris, comissions obreres i UGT, tenen blindades les pensions i diuen que no poden fer més despesa, llavors no ens donen suport, ni els partits polítics principals, diguem, ni tan sols a comissions obreres i UGT. Llavors nosaltres el que volem és que hi hagi una força de molta gent. Aquí també hi ha la plataforma d'afectats de l'amiant del Prat de Llobregat, hi ha entitats socials i nosaltres també com a CGT estem denunciant i fer força perquè es puguin jubilar abans i encara que sigui una despesa per la Seguretat Social entenem que és la justícia que es faci.